Bon dia, nois i noies. En aquest petit vídeo us explicarem com s'organitza la matèria optativa de francès al llarg de tota l'ESO. El francès és una matèria optativa que es pot cursar des de primer d'ESO fins a primer de batxillerat. Però aquells alumnes que escullen francès han de cursar aquesta matèria de manera obligatòria fins a tercer d'ESO. Per això, demanem a les famílies una carta de compromís. A quart d'ESO, però, els alumnes poden canviar d'optativa, ja que és un nivell que s'orienta cap a diferents itineraris. La distribució horària del francès és la següent. De primer a tercer d'ESO, els alumnes tenen 2 hores setmanals. A quart d'ESO, 3 hores, i a primer de batxillerat, 4. A més, a quart d'ESO oferim una hora extraescolar gratuïta per preparar els alumnes pel DELF. A quart d'ESO i primer de batxillerat preparem els alumnes per presentar-se als exàmens oficials de francès anomenats DELF, dels nivells A2 i B1. A més, els alumnes de quart d'ESO poden optar a 2 programes d'intercanvi organitzats pel Departament d'Educació. El primer és del programa de mobilitat Catalunya-Quebec, que té una durada de 3 mesos. És a dir, l'alumne seleccionat acull un alumne quebequès a casa seva durant 3 mesos. I després, el nostre alumne marxa 3 mesos al Quebec a casa del company d'intercanvi. I el segon és el programa Movi Sud Nord. Es tracta d'un programa d'intercanvi amb les ciutats franceses de Montpellier i Grenoble. La durada d'aquest intercanvi és d'1 mes. A quart d'ESO i primer de batxillerat organitzem un petit viatge cultural al sud de França. Aquest any vam visitar Orange i Avinyó i ens ho vam passar molt bé. I segurament et preguntaràs, per què estudiar francès? Què et pot aportar? Doncs bé, el francès és una llengua parlada per 200 milions de persones arreu del món. És llengua oficial a 33 països, encara que es parla a molts més. A Catalunya hi ha més de 750 empreses franceses. A més, al ser una llengua romànica, com el català i el castellà, és més fàcil d'aprendre. Pensa també que l'aprenentatge d'una nova llengua estrangera facilita l'aprenentatge d'altres llengües, perquè ens ajuda a establir comparacions. I si t'agrada viatjar, parlar idiomes sempre és útil. El francès també et permetrà accedir a noves cultures, no només a la cultura francesa, sinó a la de països francòfons. A més, el francès és llengua oficial de les institucions europees. I sobretot, perquè si obtens un títol oficial de francès, això li donarà valor al teu currículum professional. Doncs bé, fins aquí la nostra explicació. Esperem que us hagi estat útil. Fins aviat!